Secrets de confessió. El monestir de Santa Maria de Cadins es va fundar al segle X a l'Empordà i ja a l'edat mitjana es refunda a Girona. És després de la Guerra Civil, amb la desaparició d'aquest convent, que les monges bernardes s'instal·len on som ara, a les Bernardes de Salt. Per aquest motiu, el programa, aquest podcast que iniciem, es diu Secrets de confessió, perquè just en el confessionari és on hi ha la intimitat i on expliquem, o s'explicaven, doncs aquells secrets o aquelles coses que abans en dèiem pecats i que ara poden ser divertimentos. En tot cas, aquesta és la idea d'aquest podcast, esbrinar què hi ha més enllà del que coneixem de les persones que ens visitaran. Per començar, doncs no ho podríem fer amb una persona més propera i més saltenca i girovina, si voleu, que és en Joan Mateu i Bagaria, a qui avui preguntarem sobre els seus secrets, si és que realment ens els vol explicar. Joan. Hola, Robert. Com estàs? Bé. Sé que t'hem atrapat gairebé com un atracament. Ja tinc molta por ara mateix. Jo també la tindria, però com que ens coneixem fa molt de temps, Sí. ja coneixem les nostres debilitats i les nostres fortaleses. Qui és en Joan Mateu? Sí, doncs un saltenc que ha trobat amb l'art, amb la pintura, el seu refugi i el seu modus vivendi. I quan dius saltenc, què és ser saltenc? Què significa per tu ser saltenc? No sé, costa veure-ho de la mateixa manera que amb la feina que fas, amb la pintura, costa veure't en perspectiva i definir-se un mateix. Perquè moltes vegades actues per inèrcia, per tant, ser saltenc, no sé, és algú que ve implícit, néixer i créixer aquí, vull dir, hauria de ser més aviat algú que ho veies des de fora. Vull dir, a mi no em representa... No sabria trobar-te una definició. Bé, en tot cas, ets qui ets perquè vas néixer aquí. Sí, exacte. És curiós, però que els saltencs o els gironins o els figuerencs o etc. no sàpiguen explicar-se, no? Perquè suposadament un artista Per això et deia d'aquesta cosa de la perspectiva. sap expressar-se d'una altra manera. Sí, però és de la mateixa naturalitat que et deia. I quan és algo tan orgànic i tan que neix des de que neixes, o és algo que ja portes dins, no fas aquesta anàlisi i de totes maneres també és complicat descriure-te tu mateix. Vull dir, no faria una descripció real, ni de ser saltenc ni d'artista. Vull dir, és una cosa biològica gairebé. Ser artista és biològic? Jo crec que sí. Evidentment, tot poder-ho desenvolupar, perquè de petits a tots ens agrada pintar i expressar-nos, però clar, després que passi a ser la teva feina necessites d'un context i d'una família que entengui aquest món, que t'hi recolzi, perquè evidentment no és una professió que difícilment li preguntaràs a un nen petit què vol ser de gran i dirà artista, saps? Però artista com a feina. No, per això, en aquest aspecte em refereixo. No té res a veure amb la part
part biològica, és a dir, si a mi em diuen que un artista hi ha una part biològica, jo puc entendre que hi ha una part emocional, hi ha una part que vol expressar-se, hi ha algú dins teu que vol dir, que vol explicar, que poc té a veure amb si ets alt, baix, gros, com pot ser més biològic, no? Llavors, què fa que vulguis expressar-te? Hi ha artistes que pinten i no han ensenyat mai la seva pintura ni ho faran mai, no? Com hi ha gent que escriu i no ho publicarà mai perquè no li interessa. I són artistes, i són escriptors. Deixant de banda la part de la indústria cultural, diguem-ho així, què fa que un pintor es fa, neix, es desenvolupa perquè tens alguna cosa a dir? No és que tinguis res que sigui imprescindible per a la societat, algo revelador, ni molt menys. Jo crec que precisament és el contrari. O sigui, al fer una cosa que no serveix per res, és precisament on hi ha la força i el sentit de l'art. I per què? I no és una cosa imprescindible per viure o per la societat. L'art no serveix per la societat. Has dit que l'art no serveix per a res. No. O sigui, més enllà de l'intel·lectual, o sigui, com a funció, perquè una societat funcioni, la gent el primer que descarta és l'art, o és el que menys importància li dona. Vull dir, som un reducte molt petit envers el que és el gran volum de la societat. Clar, és que... O sigui, en el pes de la societat és una cosa més de passatemps o de distracció, com va al cinema o... L'has dit molt grossa, jo. Sí, no sé perfectament el que estic dient. L'art no serveix per a res, i jo... I precisament és on hi ha la força, perquè tot té una explicació, tot té un sentit, però l'art no. Puc estar-hi d'acord, però també considero que l'art, la cultura, és Però és que art i cultura jo no posaria en el mateix sac. Art és cultura, crec. El cinema és cultura. Una altra cosa és com s'expressa la cultura i quins canals utilitza la cultura, que ara són potser més tecnològics. No, però em refereixo, per exemple, sí, és cultura, però vull dir, el cinema, música, tot té una finalitat molt concreta, o una història a explicar, o la música per ballar, té una finalitat, però un quadre, més enllà de, si vols dir-ho, per decorar. Sí, però llavors el Guernica no té missatge? Sí, però aquí estem parlant de coses molt concretes. Jo crec que tota la pintura té missatge. Hi ha una pintura reivindicativa, o sigui, ja té una finalitat. Evidentment que hi ha moltes branques. Hi ha dos tipus de pintura. Sí. La pintura per vendre, sí. Què és? El que pots comprar a qualsevol botiga de mobles que te venen al quadre. I una altra cosa, que jo crec que és el que diferencia l'art de la pintura, si vols dir tu. L'art és aquella obra que realment dona un missatge, no? Llavors, jo sempre he cregut... Perdona, Robert, però és que no hi estic d'acord. No, em sembla molt que no hi estic d'acord, però deixa'm acabar la frase. Sí. En el sentit que a mi m'interessa l'art que vol manifestar un missatge, no la simple bellesa estètica de l'obra. No. Ara, aquest missatge per a mi serà X, per a tu serà Y. I precisament en la divergència hi ha el procés de reflexió. I en el procés de reflexió és amb com avança la societat, no? Però el que vull dir, jo ho he dit en paraules molt gruixudes. Que estan ben dites. Sí, però per ser més específic, o sigui, jo necessito que una obra m'estigui explicant res. Per això et dic que és una cosa tan... Però
Però quan no t'explica res també és una sensació al buit. No, Per tant, és que és aquest el punt. hi ha un feeling, no? A mi hi ha molts quadres que no sé d'on neixen ni què m'està explicant, però és que no ho necessito. És aquest el punt que vull dir. Que no necessites que t'expliquin, jo més estic No, absolutament d'acord. necessito entendre el que estic veient. Sí, és el que em transmet. Exacte, però et transmet. Aquí està. Però és això, aquesta falta de que no hi hagi paràmetres del que et deia, de que m'estigui explicant res explícit, tot això no ho necessito. És aquesta connexió i això m'omple moltíssim i és el que m'omple més. I no ho sé explicar. No, però és aquest el punt, és aquest el punt que et dic, que és on rau la força de l'art precisa. Jo amb això també hi estic d'acord. És més, a mi m'agrada l'art que em transmet, no el preu d'aquella obra, no? Perquè moltes vegades ens passa molt de dir, no diem cap artista concret, no? Però si un quadre val 10 milions d'euros... No garanteix que transmeti cap emoció. No, però sí que el valorem, perquè donem més valor a la signatura, que és el que parlava abans, a la signatura, al valor econòmic, que no a un quadre que et transmeti. Jo, per exemple, a casa, no sé tu, no hi tindria una obra que no em digués alguna cosa. Absolutament. I ara, dient això, clar, em ve una altra pregunta al cap. Llavors, jo estic en contra dels museus. Sí, perquè validen una sèrie de coses per el que dius. El seu context, per una qüestió històrica. I sobretot perquè estan les obres descontextualitzades per al lloc on van estar pensades, no? Segurament. Perquè hi ha obres que estan fetes perquè un mecenes va dir, mira, en aquest espai vull aquesta obra, no? I ara la trobes en un museu. I es va validar segons uns criteris de l'època. Que ara, per la meva concepció del que representa estar en un museu, moltes d'aquestes obres ja no tenen cap sentit. No. Que hi segueixin. Jo crec que és més important el que hi ha als magatzems dels museus. Segurament. Que el que realment s'exposa, perquè al final és pel turista el que s'exposa. Que no hi estic en contra, però sí que crec que els museus s'han quedat com excessivament encallats en una concepció dels museus com els zoològics d'abans, no? Allò de dir, anem a veure coses. I no amb el que la societat realment reclama. Com també estic en contra, per exemple, de les exposicions immersives. Que és gran videoart, però que al final no t'està explicant res a l'artista, no? I aquí hi ha l'error, o sigui, justifiquen això com per acostar l'art a aquesta societat que parlaven, i jo crec que això provoca l'efecte contrari. Això t'aliena més de l'obra original. És a dir, el que has de fer, hauries de treballar per aconseguir que la gent prestés 10 minuts d'atenció a un quadret i que veies el valor i que aprecies la pinzellada o el que fos. No fent una animació de 5 metres, que això jo crec que el que fa és crear més dèficit d'atenció a que la gent pugui estar 10 minuts contemplant qualsevol cosa, ja no dic un quadre, sinó una imatge, l'escroll, ho estem aplicant a tots els nivells de la societat. Sí, hi ha la societat de la immediatesa, jo l'he batejat com el síndrome Amazon Prime, però jo ho vull ja, necessito tenir-ho ja. Però llavors, recordem, no anem a la immediatesa. Com i per què en Joan decideix que l'art, el dibuix, la pintura, etc., seria el seu camí? Què t'inspira, què et porta cap aquí? Clar, com et deia, és una cosa que no n'ets conscient durant el procés. És a dir, comença de molt petit perquè tens un entorn que ja et connecta amb el món de la pintura i estàs habituat a anar a museus, el que parlàvem ara de l'atenció. Estar 2 hores en un museu
evidentment això et va calant inconscientment, i sí que veus que amb el temps ja no és un simple passatemps, sinó que perds la noció del temps mentre estàs immers en això. Per això fa tan especial. És a dir, tu, Sí, digues. quan pintes, Perds la noció del temps, perds la noció del absolutament. temps. Sí. I això és el que tu... Inclús que m'extric de mi mateix, o sigui, no soc conscient de... O sigui, ja estic parlant de quan estàs... O sigui que té un punt de tècnic, mecànic... L'art és meditació, per tu? Absolutament. Absolutament. I això sí que... Quan no tens massa clar què fer, que estàs jugant i buscant, sí que ets més conscient, però quan trobes aquest punt, o sigui, trobes alguna que t'hi sents còmode, que t'hi sents immers, arriba un punt que desconnectes de tot l'entorn, del temps, d'absolutament tot. I de vegades, quan acabo, no sé com hi he arribat. O sigui, no és que perdi el coneixement, però sí que és una... M'interessa explorar això. Que quan estàs immers en aquesta situació, quan acabes, com et sents? No sé, és un nivell de nirvana molt bèstia, sí, de veritat. I acabes esgotat, O sigui... Però moltes vegades et pots trobar en aquesta situació i oblidar-te de menjar, oblidar-te de tot, sincerament. No és que passi cada dia, ni molt menys. És quan estàs amb alguna que realment sents i que està fluint. Perquè realment no tens el control d'allò. És la felicitat? Sí. Sí, són els pics més bèsties de felicitat, sí. Podríem dir que... Però com la felicitat són coses molt puntuals, per això et dic que això no passa ni cada dia ni cada setmana. Vull dir, l'altre ja és un procés de treball, de recerca, conscient, saps? Però són aquests moments els que... Els que fa que tinguis sentit aquesta feina. No, els que fa que tingui sentit la vida. Sí, absolutament. Bueno, i això és... pot sonar molt tòpic, però és que realment la meva vida gira a l'entorn de la búsqueda d'aquests moments, precisament. Saps? I és aquesta búsqueda constant i per això, últimament, sí que al principi era tot més tècnic, el que pintava, i ara aquest punt i aquesta búsqueda d'aquests moments fa que passin coses molt constantment. Per aquesta búsqueda desesperada per trobar aquests moments d'èxtasi, diguéssim. Joan, què és la vida? Per mi és aquest procés de búsqueda d'aquests moments de felicitat i que els trobo en la pintura majoritàriament. I la mort? Suposo que és la manca d'aquesta inquietud. El dia que no tingui aquesta ànsia i aquesta... per trobar aquests moments segurament serà un símptoma de mort, segurament. És a dir, pots estar mort en vida. Sí, perfectament. Ja hi he estat en molts moments en aquesta situació. I què et passava en aquests moments? Doncs que em costava trobar sentit a qualsevol cosa. I va ser quan la meva pintura es va tornar monòtona i previsible. És el fet del mecànic. Sí. No de l'orgànic, del sentiment, de l'emoció. Pintar per pintar. Sí, exacte. I això és art o és simplement pintura? No. És que ni pintura. O sigui, es converteix en una cosa tan rutinària i tan sense sentit. O sigui, per el que dèiem del sentiment i que l'art és alguna més per aquest motiu, però es converteix en alguna rutinari, ja no és art.
passa a ser, no sé com descriure-ho, però no. I com surts de la mort? No sé, era una sortida desesperada, diguéssim. O sigui, tenia claríssim on no volia estar. O sigui, i no sabia cap on anava. I també vaig descobrir aquesta part de desconegut i de misteri, també és el que em donava l'al·licient i la motivació, sense saber on anava, ni què estava buscant. Però ja aquesta incertesa és el que em segueix mantenint ara amb aquesta energia. Aquesta incertesa de que el que estic fent ja està fet. El que m'interessa és el que passarà, saps? O no passarà. O no. No, el que passarà segur. Que serà més encertat o menys, i si no és encertat seguiré buscant fins que trobi aquest punt, saps? Vull dir, La vida és una recerca. Sí, absolutament. I això ho apliques a qualsevol cosa de la teva vida, del dia a dia, a més. Creus que un artista d'alguna manera veu la societat d'una altra manera? És que no sé, és que és el que et deia abans d'aquesta perspectiva. Jo no puc parlar en nom de la societat. No, t'estic preguntant a tu, Joan, si tu, com a artista, fa que tinguis una mirada a la societat més o menys crítica. El fet que estiguis en una recerca, jo sempre penso que hi ha gent que viu en la superfície, no perquè vol, a vegades perquè no té cap més remei. Sí, tant. I hi ha gent que aprofundeix en la vida, no? que realment la gaudeix. I gaudir la vida, ja ens coneixem prou bé. Jo que també soc un depressiu endogen, que treballo amb la melangia i que és el meu mitjà, no? Aquesta tristesa interior. La sento i per tant t'entenc quan m'expliques, no? Però hi ha gent que no, o persones que no poden aprofundir, no poden capbussar-se en la vida, no? Llavors aquesta és la pregunta. El fet de... és la sensibilitat de l'artista o de la persona, que no té per què ser artista, la que fa que vegi el món d'una altra manera o que l'interpreti d'una altra manera. Sí, bueno, és que de fet hi ha intensitat d'aquesta cosa planera, el que et comentava. Vaig estar molts anys fent aquesta feina, que era pintar. Per tant, has viscut moments de que diguis, tinc depressió. Sí, però no era tant depressió, sinó com apatia, no sé. I per això et dic que potser sí que tenim una visió diferent o una manera d'interactuar amb la societat, amb el que ens envolta. Des d'aquesta cosa, quan en aquesta època que tot era molt pla, jo a la meva vida i amb les meves relacions i amb la meva manera de ser també ho era. Però paties no fer. És a dir, un depressiu no fa. No pot fer, no té forces per pintar, no té forces per rentar els plats, no té forces per posar una... No, per això. Però tu continuaves fent, mecànicament, però treballaves. Sí, clar, perquè al final també has de viure i que entenc el que m'estàs dient és que hi ha molta gent que per circumstàncies té una feina que no li aporta i que això repercuteix a la teva vida i a la teva manera de comportar-te amb l'entorn. Evidentment s'extrapola tot. És que la gent potser pensa que els artistes no patiu, no teniu, sou persones igual que un futbolista, igual que un carnisser, igual que un polític, no? Sí. Però potser l'artista pot ser que sigui per precisament aquesta necessitat de cerca contínua, que també sigui més abocat a moments de melangia, a moments de depressió, a moments d'estrès. Sí. Clar, és que això és el que et dic. Ho has d'anar lidiant, o sigui, també és una feina molt solitària, i tot això ho has d'aprendre a lidiar amb tu mateix, saps? Per això que a vegades sembla que estiguem alineats de la societat, o que tens una vida bohèmia i que... O sigui, hi ha prou feina que tens amb lidiar amb tot això, perquè és una feina que és molt de... No tens ni una feina fixa, ni un sou fix,
amb la tensió que comporta això, de pagar factures, més la qüestió creativa, de buscar. Sí, hi ha molts factors que són difícils de lidiar dia a dia. I també t'has d'acceptar tots aquests mals moments, saber-los lidiar i saber que forma part d'un procés, però que assimilar això no és fàcil, saps? Però ets dels pocs artistes que jo conec que viuen de la seva feina. Per això. Vull dir que en certa manera ets un privilegiat. Moltíssim. Soc un privilegiat, però tot i així és dur, saps? Vull dir que i és una cosa que ja quan arribes ja està fet i pots relaxar. Al contrari. O sigui, com més va, més responsabilitat tens i més ganes tens d'escalar i de buscar. O sigui, no és qüestió d'arribar a una meta i trobar una fórmula i estancar-te. Que això és el que em va portar a la mort fa uns anys. I evidentment el que t'havia d'aprendre dels errors no vull caure amb el mateix. I ara surten coses molt interessants i que podria trobar aquesta zona de confort amb el que estic fent i repetir-me. Però és que sé què és el que em motiva, que és aquesta recerca constant, saps? I això també implica estrès, implica risc, però clar... La vida, no? La vida, sí, exacte, totalment. Compartim algunes coses, no? Com el fet de la solitud, abans parlaves de refugi. No ets una persona, diguéssim, socialment participativa, és a dir, difícilment se't veu amb actes socials, difícilment ets una persona pública, diguem, no acostumes a estar present en molts actes moltes vegades, no? Llavors, com et relaciones amb aquesta solitud, amb aquest refugi? Et sents pressionat per la societat per anar a llocs on no vols anar, o realment has aconseguit trobar aquell punt d'equilibri on que la gent ja sap que tu necessites aquest espai i te'l respecten, no? Perquè això a vegades, quan vius de l'art, necessites ser públic, no? T'has d'exposar en algun moment, sí. Però a vegades això va en contra de la teva pròpia actitud davant de la vida, no? A mi no em fa por la soledat. A mi tampoc. I de fet jo defujo dels espais públics cada vegada més, no? Però jo no tinc... Bueno, és la diferència de soledat amb solitud, que no té res a veure. No. Estar sol no és el mateix que sentir-se sol. Exacte. I és això, a mi el que em passa és que passo moltes hores sol a l'estudi. I el que et deia, jo penso molt en imatges, no en paraules. I el que estic fent, que és el que et deia, de la força de l'art, és que per mi no necessita de paraules. Són coses que tenen més a veure amb les emocions que amb la paraula. I el fet de sortir un cop a l'any o dos, que tens una exposició i has de demostrar-ho i explicar-ho, a mi això em sento com un impostor, saps? Que m'he de crear una narració per justificar tots aquests 2 anys de feina, que per mi no hauria de ser això. Però és el que dius, que necessites comunicar-te i a mi el més fàcil seria penjar els quadres i que la gent busqués aquesta connexió de la que parlàvem. Dir, mira l'obra i si connectes, fantàstic, i si no, per molt que t'expliqui, no. Jo no em vull convèncer de res, t'explico. Et molesta la gent? Les multituds em molesten, sí. Bueno, jo crec que és més per aquest tema de contrast. O sigui, estic molt habituat a tenir una vida molt tranquil·la, molt pausada, i que et deixin anar i et posin al mig
de 200 persones m'estressa molt. Sí, m'estressa. Però al mateix temps també soc sociable. Saps? Vull dir, no. Bueno, una cosa és tenir habilitats socials i l'altra ser sociable. Sí, adquireixes habilitats, t'esforces a semblar una persona normal. Benvingut al món del raro. Exacte, sí. I jo sempre dic que a Salt hi ha un psiquiàtric per protegir-los de dintre dels de fora. Hi ha una tanca que protegeix la gent que hi ha dins, no? Perquè ja era Rubén Darío, en un llibre que va escriure que deia Los raros, que ja defensava que precisament en l'excentricitat, en allò que no és normal, hi ha la bellesa de la vida. Perquè si tot fos homogeni, no? Sí, evidentment. Què és el silenci, Joan? Sí, per mi el silenci és això, pensament, reflexió i és enllà la veritat, crec. La veritat. Si sabéssim què vol dir això. Bueno, la teva, bàsicament. La reivindiques? Sí. És que jo crec que de la mateixa manera que et deia que no sabem estar 10 minuts contemplant un quadre o contemplant qualsevol cosa, és que ja ni una pel·lícula pots veure sencera. És això, són aquests moments, saber parar. Cap on va el món? No ho sé, però és que realment tampoc em preocupa massa. Ja sé que pot sonar molt alineat, que estigui molt alineat de la societat, però que no és així, Evidentment que em preocupa, però és que tampoc serveix de massa preocupar-te quan el teu dia a dia ja costa prou de lidiar, saps? Tens un límit per suportar càrrega externa. I ara cada vegada més és tot molt feixuc. I molts psicòlegs ja recomanen no veure massa de notícies. No perquè ni t'interessi ni sigui igual, no, és que no té res a veure. És el que un mateix pot suportar i que també acaba repercutint a la societat. Per tant, vivim en una època de la societat de la por, en què a través de la por parlaves de les notícies, no? Sí. Doncs tots són titulars negatius, tots són problemes. Mai no hi ha notícies bones, no? Llavors, això també pot provocar l'individualisme i l'individualitat extrema, si tots procedissin igual, no és social. És just el contrari, no? Llavors... No, però per això et dic que no s'interpreti com que més indiferent el que passi, al contrari, saps? Però també has de saber lidiar amb el teu dia a dia, perquè al final, com a individus, si això ens afecta de sobremanera, que caiguem en depressió, però som societat nosaltres. Si tots estem en depressió, encara serà bastant més complicat. I hem de mirar de buscar aquest equilibri. És més la buscada d'aquest equilibri també. Clar, llavors... De tenir aquesta consciència social i al mateix temps tu, com a individu, què pots fer perquè això tingui un balanç també. Moltes vegades em diuen que l'art, la gent no visita exposicions, no visita els museus, primer perquè no és una cosa immediata, no és passar una pantalla, que deies abans, però també és cert que incomoda posar-se davant de depèn de quines obres, perquè t'estan interpel·lant un conflicte, t'estan interpel·lant. És a dir, que l'art és el mirall de l'ànima de la persona que el veu, no? Llavors, moltes vegades no estem preparats per escoltar-nos, no? Hem amagat el nostre jo, no? Creus que també pot ser que això faci que la gent no s'acosti a l'art una mica també per no trobar-se ells mateixos? Hòstia, jo diria que no. Jo diria que és més un tema cultural. I més ara amb tecnologies
Jo crec que aquest distanciament va provocar més les tecnologies que no pas... Sí, però no sé, tu veus una foto no ho sabria. del Louvre amb la Gioconda i veus 800 persones amb el mòbil, Bueno, però no veient l'obra. És que per això t'ho estic dient, aquests fenòmens venen provocats per la tecnologia. Per l'ús de la tecnologia, Sí. el mal ús de la Però vull tecnologia. dir, és com... O sigui, tot el que et volen vendre, tot el comercial, Sí. que és el més instagrameable, diguem-ne. Però tu tens Instagram i vens. Sí, però bueno, jo dic més, és una eina per ensenyar la meva obra. Per tant, Però una cosa és no, una eina prefereixo i l'altra que- és una finalitat, no?, de la tecnologia. Exacte. És a dir, l'eina és bona, però Sí, el mal però- ús de l'eina, Sí. però per això et deia, el mal ús de l'eina fa que no prestem atenció. Per què? Sí, sí. Perquè estem pum, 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 pum. Doncs clar que incomoda estar davant d'una obra. No, però per això, Molta dic, estona. per això dic que el distanciament de la gent que s'acosti a un museu, o sigui, van als museus on es poden fer la fotografia amb l'obra famosa de torn, però estan més pendents de fer-se la foto que mirar el quadre ni el miren. I ells, a la que es fan el selfie ja han fet la feina. I això un artista com ho viu? És que per mi no té res a veure amb l'art, tot això. És una cosa del mainstream i no... que tant pot ser una pintura, com pot ser un cantant, com pot ser... Fer diners, no? És que no crec que hi hagi ni un pensament a darrere. És una cosa d'inèrcia i d'aquesta roda de la societat que aquella persona no crec que es pregunti per què s'està fent aquella foto. No, però Sap que allò és famós i ha està... pagat per entrar en un museu, llavors hi ha com més gent entra en un museu com la societat aquesta tecnocapitalista, com més fotos d'aquell museu, més gent el voldran a veure. Llavors No, per és això, com un per això, cicle viciós. per això t'ho dic. Clar, llavors l'art es converteix en l'artefacte de la perversió. Per això, dic, Deixa de ser una obra d'art per convertir-se en un bé de consum amb l'únic interès de generar ingrés, que possiblement va en contra del que volia l'artista, no? seguríssim. Llavors, Però per això, i després, aquesta virtualitat, per això dèiem les exposicions immersives, perquè és el que consumeix aquesta mateixa gent. I com més llums i més moviment i més parafernàlia hi hagi, millor. Saps? Clar, i tot això va crear una distància amb l'art, que per això, a part dels museus famosos que tenen els quadres famosos, els museus estan buits, o hi ha molt poca gent. Saps què vull dir? però hi ha esperança. Jo crec que sí. Suposo que com més tecnologia hi hagi i més... Ja, només per contrapès, o sigui, el terrenal acabarà tinguent més rellevància, crec. Com veus en Joan Mateu? Bé, ancià, com vols que se'n recordi? O no vols que se'n recordi? M'és indiferent, la veritat. Jo amb què et pugui seguir disfrutant del que faig, per mi és suficient. O que passi a partir de mi, de veritat que n'és totalment indiferent. Però un missatge que tu hauràs deixat amb la teva obra? Bueno, la gent que quedi i que pugui gestionar tot això seran els encarregats No hi ha una... de que hi vegin si jo realment ha tingut una rellevància o cal ser preservat o no. Saps? Jo no diré... Existeix l'ego de l'artista. Sí, tant. Sí, molt. I aquest ego vol viure, no? I vol ser recordat. Per això i l'has d'anar alimentant per poder seguir creant també. Però hi ha dues maneres d'ego. El que pinta perquè vol ser recordat i el que pinta indiferentment de que el recordin o no. Però sí que pot haver-hi artistes que tant sí com no volen alimentar un fals ego perquè volen transcendir que quan realment no dependrà d'ells la transcendència, no? A vegades hi ha hagut pintors com Van Gogh, que no va vendre mai un quadre, això ho sabem tots, però que han passat a la història, no? I persones que en aquell moment venien
desenes de quadres, no els recorda ningú. Però fins a quin punt l'ego, aquest ego, aquesta búsqueda de l'eternitat, pot matar l'artista. Sí, és que per això et dic, o sigui, jo no pinto ni per transcendir, o sigui, jo egoístament pinto per mi. No, parlava de tu, parlava sí, del món de l'art en general, no? Sí. D'aquest món de la imatge, no? No, però per això, vull dir que la intenció que tinguis tu és totalment irrellevant. Saps què vull dir? Però tu i jo coneixem artistes que alimenten aquest ego de l'eternitat. Sí. I que en el fons acaben frustrats moltes vegades perquè allò que esperes no passarà en vida. Bueno, perquè suposo que alimentant el seu ego i fer-ho evident, creuen que amb això pots convèncer a la gent de que el que fas és imprescindible i no és així. O sigui, tu fas el que creus, i és la gent la que compra, la que quan et moris ho validarà o no. A partir de que surt de l'estudi tu no pots controlar res. Tu pots fer veure que controles amb una pose, amb un discurs, però és totalment irrellevant. Saps? Pots convèncer 3 o 4, però poca cosa més. Si has de fer una carrera de fons, difícilment podràs enganyar tanta gent. Per no enganyar-nos, m'agradaria que finalment, per acabar aquest secret d'en Joan Mateu, aquests secrets d'en Joan Mateu, que concloguis una mica, no? Com t'has sentit en aquesta entrevista, com t'has sentit, potser a vegades tu ets una persona molt discreta, explicant més enllà de la teva obra, no? En paraules, què sents i com et sents. Doncs això, com t'has sentit avui en aquests secrets de confessió? Bueno, la veritat és que també el que parlàvem abans del procés de creació ha estat una mica així, que comences el quadre que no saps cap on anirà i a mesura que vas lidiant arriba aquest punt d'èxtasi, de desconnexió, que és quan flueixes realment. I crec que hem aconseguit arribar una mica a arrossar aquest estat. Està molt bé. Doncs això és secrets de confessió, precisament arribar més enllà del que coneixem dels artistes. En el cas d'avui sé que en Joan li costa moltes vegades expressar-se, és una persona discreta, tímida, refugiada, solitària, però jo el conec fora d'aquest àmbit, de fet hem viatjat junts i conec aquest altre Joan, però també sé que s'ha guardat moltes coses no les vol dir, però les dirà més endavant, un dia o un altre, a través de la seva obra o del que ell ens vulgui dir. L'incomoden les càmeres, l'incomoda estar aquí ara, ho sé, però és el que té ser artista. Fins aquí els secrets de confessió d'avui. Gràcies en Joan, gràcies. Tornaràs per obrir-te més, però de moment fins aquí. El Reial Monestir de Santa Maria de Cadins et dona les gràcies